Tu què? Com vas? Bé, jo porto ara 4 o 5 dies molt bé. Ni clar, ni espès. A veure si dura. Preservarem. Reflexions. Doctor, quedem així, i ara feia unes setmanes que no ens parlàvem. Maco. Bona tarda, com estem? Bona tarda. Tenim Perfecció pendent de tu, però abans, si et sembla, escoltarem les rates. Quarto de les rates. Aquí donem el quarto de les rates aquesta setmana, doctor, quedem així. Aquesta setmana havia fet una llista bastant llarga, perquè m'he estat pensant i rumiant, perquè n'hi ha per llogar i cadires, però al final he triat un, només. I li donaré la Unió Europea, en ple. Amb el rotllo aquest de que si el món, el clima, les persones, no sé què, i després quan s'ha de realment fer alguna cosa de veritat, hi ha unes pobres persones passant fred, gana, els volen fer una paret allà. Això què és? És una vergonya, és anar contra els principis i els drets humans. I això està passant avui, no tenim excusa. Avui la superguai Unió Europea. La Unió Europea, fora. Fronteres avall, fronteres obertes i que la gent vagi un punt. Esto! Doctor, quedem així. Aquesta setmana us he demanat Perfecció, bon vespre, bona tarda, bon matí, bon dia. Bones tardes. Es poden saludar? Bones tardes, doctor. Perfecció. Encantat. Una abraçada, com esteu? Encantat. Tenen alguna cosa pendent de setmanes anteriors o podem començar amb el tema que us he emplaçat aquesta setmana, el tema del coipú? Endavant. El coipú no és una rata ni una llúdriga. És el nou rosegador invasor que s'expandeix per Catalunya. Des de fa uns anys, el coipú ronda pel nord de la península i ara s'ha instal·lat a l'estany de Banyoles. Caram, estem parlant d'un rosegador, Perfecció, doctor, quedem així, gaire gros, un rosegador que ve del nord de la península, concretament d'on? De Santander, de Gijón, del País Basc? Bé, jo, si m'ha permet, doctor, diria 4 punts. Sí, com sempre no em contesta les preguntes, endavant. El primer que em veia al cap és per què la gent té les rellotges que poden anar a la profunditat, per exemple, de 100 metres, quan en la vida hi aniran. Estic lligant la tema en el llac de Banyoles, en l'aigua. Per què tenen els instruments? Lligat en el rat, que vostè vol parlar avui. Rat, vol dir rata? El rat de coipú. Bé, jo puc dir que és el rat gegant, que pot fer 52, 53, pot inclús arribar a 54 o 70 centímetres de llargada. Entre 52 i 70. Doctor, quedem així. És un rosegador bastant considerable. És una mena de rata grossa, bàsicament. El que passa és que, afortunadament, en principi no està demostrat que pugui encomanar les mateixes malalties que la típica rata de claveguera. Per què? Perquè vivim en un ambient més sa, més campestre. Tot i això, en ser un element invasor, no per ella mateixa, pobra, que cap culpa té, sinó que està fent la competència d'alguna manera deslleial amb els rosegadors que tenim. Com moltes d'altres espècies. Perfecció, per què ens deia això dels instruments de sota l'aigua? Que és un rosegador submarí? Podríem dir que fa submarinisme? No. El submarí és per estudiar l'hàbitat. Què menja? Vostè me preguntarà, què menja? Què mengen? Com els roedors mengen en els estudis... Perdó, ha dit? Rodes? Roedors, com totes les roedors. Roedors mengen malesa, mengen les herbes, els troncs, els vegetals, les coníferes, les molses, les folles, els tubèrculs, les tejes, les tiges, les hierbes, les males hierbes, els tallos de les hierbes... Doctor, quedem així? Escoltem això. I també la seva dieta també inclou petits mamífers, o cargols... Atenció, estem escoltant un so. Qui l'ha portat, aquest so? Bé, estan gravats en les profunditats quan l'aparellament de les coipus. Doctor, quedem així?
Sí, fan una... No sé si els perfectes segurament, doncs segur que coneix, la dansa de l'aparellament és una cosa ben estranya. L'aparellament és sota l'aigua, però tot el que és el procés del mascle acostar-se amb la femella i tot això, ho fan a l'inrevés, ho fan al capdamunt de la muntanya. L'animal forma part de les 100 espècies invasores més nocives d'Europa. Físicament són grans i massissos i tenen el pèl curt com una llúdria. Tenen membranes a les potes, orelles petites, bigotis llargs i unes dents incisives de color taronja per rosegar al menjar. Tenim molta informació per assimilar. Lligant-ho amb això de l'aparellament de la muntanya i lligant-ho amb el fet de que són espècies invasores, per tant, que ens estan fent malbé l'ecosistema, podríem dir que quantes vegades s'aparellen, quantes vegades tenen esperfexar? El que no sap la gent és, a veure si sap la doctor, ponen ous els coipus? Perdó? Ponen ous els coipus? Seria la pregunta. Ponen ous? Doctor, quedem així? És una pregunta? Sí, ponen ous? Depèn. Hi ha temporades que no. De fet, una mateixa temporada pot ser que la meitat dels fills surtin d'un ou i l'altra meitat surtin ja crescuts. És a dir, són mig ovípars, mig mamífers, és una cosa ben estranya, és un animal molt estrany i l'hem de seguir de prop. Com és aquest ou? Ho dic perquè els oients visualitzin com la forma de l'ou. Enllaçant amb que deia la doctora i la pregunta, els ous són grans? Grans? Són molt grans? Sí, són tirant... mitjans tirant a grans, Són molt grans, els ous de les coipus. Poden arribar a ser inclús com les aceitunes, per exemple. Doctor, quedem així? Una cosa, doctor, perdó, profexar. Canviant de raons, ara us volia anunciar, i ara que estem en antena, doncs aprofito per anunciar-ho al món mundial, com que sé que necessiteu ajuda, no esteu bé, he creat una fundació que es diu Ajudeu a Esperfexar. La gent poden posar el seu donatiu, el número de compte corrent és 54 33 22 55 50 de la Caixa Manlleu, i amb això us podrem ajudar psicològicament, pagar tots els psiquiatres i tot el que necessiteu, una estada en un centre frenopàtic que els poden ajudar per sortir de la situació molt Caram, quin parèntesi és per al·lusions. Primer de tot, agraïment. Quan una persona vol ajudar a l'altra persona, agraïment. Segon de tot, no necessita ajut. No necessita ajut primer, perquè... Això diuen tots. Primer, deixa'm acabar, per favor. Primer de tot és perquè el roedor que estàvem parlant anteriorment és majestuós i no té mans. Ell no té mans. És a dir... Perdó, què estem sentint de fons mentre sentim la seva agradable veu? Bé, és el rierol, però... Quin rierol és? El de Banyoles? El d'arribar a les aigues, a la llec. I concretament el fet de que són grans i massissos, això com s'explicaria? O sigui, quan dius aquest animal és massís, sí. Com es defineix això, doctor Cademeixins? Doncs molt fàcil, quan fas així, quan piques una taula massissa de fusta, toc, doncs fa el mateix soroll. Tu agafes aquest animal i piques amb els nusos de la mà i fa toc, així i ressona tot com si fos a fusta. És una cosa extraordinària. Bé, vostè sap que la tacta de les bigotis són en les mans? No té mans. Té 4 protuberàncies. Mans? No té mans, pot caminar, pot nedar, però no té mans. Vostè sap que ell no té mans per caminar les bigotis, és la tacta. En les bigotis detecta les passades, detecta la caminar. És perfectament per això que ell no necessita caminar amb les cames, no té protuberàncies. Sí, veig que no estem entrant en cap polèmica, la qual cosa per mi és molt agradable, i per acabar una mica i tancar ja el tema del coipú, les dents incisives de color taronja, això com ho podríem descriure una mica, doctor Cademeixins? Això és perquè a aquests animals els agrada molt de menjar pastanagues. I ja de petits, aquí sí que... Deixi'm acabar. Li he dit anteriorment que el que mengen són les vegetals, les folles, les molts, els tubèrculs, les tejes, les hierbes, les males, els tallos. La pastanaga és en sort. Vostè no sap que la pastanaga és en sort. De cap manera pot menjar. Com vol que mengen les pastanagues? Que no. Vostè ho sap perfectament. No pot dir-li que menja pastanagues, perquè les pastanagues se'n mengen les conills. No sap ni
aquí sí que ja no. Deixi'm acabar. Li he dit anteriorment que el que mengen són les vegetals, les males hierbes, les folles, les torbertes, les taques, les